El Tribunal Superior de Justícia de les Illes exigeix a l'Ajuntament de Ciutadella més mesures per controlar el renou a la zona d'oci d'Esplà. El consistori es planteja qualificar la zona com a acústicament saturada. Els veïns de la Moradeta de Ciutadella fa anys que denuncien que no poden descansar pels renous que provenen dels locals d'oci d'Esplà, especialment a l'estiu. Situacions renoueres puntuals, Sant Joan, ho entenem, però això és una cosa i una altra cosa és tolerar una situació de superació permanent de més de 16 decibels, que és incompatible en la vida. Així ho van notificar a l'Ajuntament de Ciutadella, però l'assumpte va arribar als tribunals. El 2023, el jutjat contenciós número 2 de Palma resol a favor dels veïns i obliga el consistori a dur a terme actuacions. Els renous continuen i, com el jutjat dona per executada la sentència, els veïns recorren al Tribunal Superior de Justícia de les Illes, que els dona la raó i obliga l'Ajuntament a continuar actuant fins que els nivells de decibels siguin correctes. La defensa dels veïns demana que es facin mesures sobre els locals i, si escau, que siguin sancionats. L'Ajuntament creu que el problema és de la zona i no assenyalen a cap establiment concret. És fer un amidament individual de cada activitat. Aquesta compleix, aquesta no compleix, i que no paguin justos per pecadors. No és un local concret, segurament. Pot ser que quan ho medim surti que sí, però els problemes d'una concentració de renous generades per l'activitat humana. Per intentar millorar la situació, aquest estiu l'Ajuntament tancarà el trànsit nocturn del port per evitar renous de motor. I també estudien denominar la zona acústicament contaminada. Això el que fa és restringir més horaris, llicències, perquè clar, això ho dirà l'estudi que fem. En cas que el problema dels renous perduri, la defensa no descarta denunciar l'Ajuntament per prevaricació.